dia a tots i a totes. Gràcies per vindre. Gràcies per vindre a Castelló, a la primera plaça del llibre en català que es fa a Castelló. I gràcies sobretot a Anna Oliver. Incansable, Anna, una energia que no s'acaba mai i que estàvem dient ara, disculpeu perquè a més veig entre el públic a un magnífic llibreter, Pere, gràcies, estàvem comentant que no és una novetat, però hem portat a Anna a la plaça del llibre, que felicitats als castellonencs i castellonenques per tindre la primera plaça. L'hem portada perquè el seu llibre, nosaltres no som gens de paraetes, xicotetes, pensem en gran, vaja. I el seu llibre funciona molt i molt i molt bé, però molt és molt, com que porta 5 edicions, en les comarques centrals. Aquestes comarques que des que pertanyem a comarques centrals com nosaltres, que som de la Ribera, hem reivindicat temps i anys i anys, i ara està la cosa així, però crec que anem a fer força i tornar-les a reivindicar. Al final, que ens deixen unes quantes comarques per a nosaltres i en les altres que facin el que vulguin. Políticament no és correcte, però tenia ganes de dir-ho. Aleshores, en aquestes comarques centrals i més enllà, a Anna se la rifen. Ella és una escriptora de fa molt poc, té 2 llibres publicats, però ella en sap molt del tema que ha escrit perquè és advocada i una dona molt compromesa, molt, en el tema de la prevenció, sobretot en la violència de gènere. Ens ho contarà ella, però arran d'això, de tota la seva feina generosa, altruista i molt professional de prevenció de la lluita contra la violència de gènere, va tindre una idea genial d'escriure Parlem d'amor, tu tries, que vos explicarà en què consisteix el títol i per què, i fins i tot el gènere, que també és original, que ha utilitzat, la tècnica literària que ha utilitzat per fer el llibre. El que vos deia és que a les comarques centrals que coneixen bé i he fet tallers en instituts de prevenció de violència de gènere, etc., allà on la criden va, però no aconseguim passar la frontera de València cap al nord. I Castelló està al nord de València. Avui és el primer dia i hem de donar les gràcies a la plaça del llibre de Castelló. I sempre feia, ei, editora, que jo vull anar més enllà. I més enllà va ser portar-la, ho sent molt, però vos guanyaren a la setmana del llibre català. Ja la tenim més enllà. Però més enllà de València no anava i avui era l'oportunitat. Estem a Castelló, les comarques de Castelló, per favor, fixeu-vos en aquesta dona que té present i futur i que està fent una contribució importantíssima a la literatura i sobretot de veritat al tema de la prevenció de violència de gènere. Per a que no se sentiu malament els castellonencs que diu ui, no havíem fet, estan renyint-nos, no? Més enllà de Dénia cap al sud tampoc, per la qual cosa a la plaça del llibre d'Alacant anirem. I aquesta anem de número 40, Joan, i aquest matí dèiem que Joan porta 40 anys publicant i m'acaba de dir, Anna, que aquesta és la presentació número 40. És una xifra per a celebrar també, no? Jo no vull dir res més. A mi diuen Dolors i soc l'editora d'Edicions 96, que estem a la Ribera, com no, per això he fet tanta propaganda de les comarques centrals. Som de Carcaixent. I vos deixem Anna Oliver, que ha escrit Parlem d'amor, tu tries, i ella que vos conte el que tinga ganes de contar-vos, que té corda. I si algú després vol preguntar, que li pregunte. Gràcies. Gràcies per estar ací, escoltant a l'editorial, perquè no sento una novetat. Haig tingut la deferència de deixar-me presentar-lo a la plaça del llibre. Per a mi era important perquè jo vaig escriure aquest llibre pensant en que podia ser un instrument de treball molt bo per a la gent jove i no tan jove, per a detectar les primeres senyals, aquelles que passen més desapercebudes, de la violència de gènere i com previndre-la, per tant. I penso que és un llibre que, igual que ha funcionat en molts instituts de la zona on jo me moc, pot funcionar en altres àrees, però si no te coneixen, no coneixen el producte, és molt difícil trencar aquesta porta gelada, aquesta barrera.
El llibre naix perquè, junt a altres companyes, formem part de l'Associació de Dones Juristes i fem des de fa més de 10 anys tallers per als instituts en la prevenció de violència de gènere i explicant la igualtat, la necessitat encara de treballar per la igualtat entre homes i dones. En aquests tallers que fem en els instituts, que només podem ocupar el temps d'una classe, a mi, que soc molt xerradora, se me quedava molt curt, perquè a veure tu com expliques el cicle de la violència, el triangle de la violència, les relacions, les primeres senyals, el procediment judicial, tenies que triar. Tant tenies que triar que quan acaben els tallers la gent jove s'aproxima a nosaltres a preguntar-nos: ai, és que això que s'ha explicat jo no m'havia plantejat mai que això estiguera mal, és que la meva parella me fa... I jo vaig pensar, m'agradaria tota l'experiència que com a professional i com a tallerista he acumulat, poder-la compartir amb aquesta gent. I com m'agrada escriure, vaig pensar, doncs igual en un llibre seria una forma d'aproximar-me. Però també vaig pensar que la gent jove d'ara és molt digital, escriure-los un altre llibre sobre aquest tema, com ens diuen en el taller, altra vegada ja esteu així, que pesades que sou, no? En un rotllo, ara tot és el mateix. I vaig pensar, com ho faig jo? I vaig recordar que quan jo era adolescent m'agradaven molt els llibres de Tria la teva aventura. No és un llibre, Parlem d'amor, que se pugui llegir lineal. Encara que Dolors, que no coneixia Tria la teva aventura, quan el vaig proposar, no sé com, se'l va llegir lineal i així tot l'he editat, no? Però llevat d'aquestes circumstàncies i aquestes excepcions, la idea és que jo te plantege una escena, és un llibre curtet també, ja vegeu el tamany que té, molt a manoser, molt econòmic, 9 euros per a comprar totes les butxaques, i jo plantejo una escena molt curta, és una parella jove que comença la seva convivència i en la que la xicona decideix deixar el seu poble, les seues arrels, el seu entorn immediat, per anar-se'n, perquè està enamoradíssima, en el seu xicón, a viure a la capital, a València. I a partir d'aquesta convivència comencen a sorgir situacions que la protagonista a vegades deixa passar i a vegades se qüestiona. Entonces, la idea es que tú te identifiques en Soledad, que es la protagonista, y yo després de cada escena te dono 2, 3 opcions, o te dic que passes a una altra escena i ahí te donaré les opcions, de manera que tu vas votant a la pàgina 50, tornes a la 21, te'n vas a la 80, tornes a la 33, i pots fer diferents combinacions i pots arribar fins a 3 finals diferents. Perquè, clar, depèn molt de que tu escoltes a les teves amistats el que t'estan dient, de que tu demanes ajuda, de que no... Era un poc explicar a la gent jove que a vegades les víctimes de violència tampoc saben demanar ajuda, que no se reconeixen com a víctima i que no reconeixen les primeres senyals de l'aïllament, de l'assetjament, de l'agressió verbal, no? I tot això vas consentint-ho i va calant en tu i va separant-te del teu entorn. Entonces, vas triant i tu pots tindre diferents opcions com la vida te planteja. És un llibre que també a mi m'ha sorprès, funciona bé en les escoles d'adults i, clar, ara ho comentava una persona i té la seva lògica. Les nostres mares o les nostres iaies a lo millor no han tingut oportunitat mai de qüestionar públicament el que els ha passat en els seus matrimonis o el que ha passat a la veïna, no? El llibre és això, un instrument, una ferramenta per a provocar el debat, el diàleg sobre situacions que tenim massa normalitzades i que no deurien ser-ho. I funciona també com a lectura familiar, perquè a vegades una mare tria una opció i les filles n'han triat una altra. I pot donar peu a parlar d'un tema que d'una altra manera no se parlaria, no? És un llibre de lectura molt senzilla, és un llibre també blanc, jo no he volgut que hi haguera violència física, perquè tot el món, quan hem anat als instituts, identifica un colp, un insult, evidentment l'assassinat, els abusos sexuals, això és fàcil d'identificar. Però els altres maltractaments, les altres formes d'atacar a la parella,
Això és més complicat, no? I tampoc volia, evidentment, que el professorat tinguera cap problema en cap família de que diguera per què li has fet llegir això al meu fill o a la meva filla, no? Per aquest motiu tampoc n'hi ha cap escena de sexe. És a dir, que és un llibre com les sèries d'horari de màxima audiència, blanca. Doncs això és igual, és un text que no vol quedar-se en lo més cridaner de la violència, sinó que vol aprofundir un poc. Els protagonistes són Pau i Soledat, quasi tot pivota al seu voltant, però després n'hi ha secundaris, que alguns són molt, molt secundaris, com passa a la vida, no? I són Pau i Soledat perquè quan se produeix una relació de violència es produeix l'aïllament. És una de les primeres coses que apareix. Aleshores, és molt difícil tu poder contrastar. I algunes de les secundàries que apareixen tenen aquest paper que nosaltres sempre expliquem en els instituts, de que és tan important no jutjar a la víctima i acompanyar-la en el seu camí d'interiorització o d'obrir els ulls, de que s'adoni que la situació no és normal. I si tu li ho dius i ella no ho veu, el que no pots dir és ja t'apanyaràs. El que te passa tu t'ho has buscat, sinó que has d'insistir, has de fer-li veure que estàs ahí, que ella no és la responsable, haver un poc d'empatia. I els personatges secundaris d'aquest llibre tenen aquesta funció. A mi una de les coses que vaig posar, perquè Edicions 96 mima molt als seus autors i autores i accepta molt els suggeriments que tu es fas, no? Una de les coses que jo vaig demanar era que no eren figures humanes en el llibre. El llibre no té dibuixos, té fotografies que ha fet una amiga, Neus Fontana Abrià, que és una xicona jove que té molt bon ull, i que jo li vaig dir que fera les fotografies que volguera sempre que no aparegueren persones en elles. Per què? Perquè jo no volia que tu quan vegeres la fotografia pensares en un tipus d'home i un tipus de dona. Jo volia que qualsevol se poguera identificar. I si se llitgen amb atenció el text, la gent pot notar que no n'hi ha cap descripció dels personatges física, perquè no és l'important, perquè no es tracta d'això. Es tracta de que ens adonem que no n'hi ha un arquetip, no n'hi ha un patró, no n'hi ha un model de víctima, encara que en els jutjats, desgraciadament, a vegades tenim que patir aquestes sentències que diuen és que no da el perfil de víctima, i donen ganes de dir, no, senyoria, és que no n'hi ha un perfil de víctima, és que qualsevol pot ser-ho. Aleshores, aquest és el motiu que no n'hi hagi. També he introduït en alguns capítols alguna conversa de WhatsApp, alguna conversa de Facebook. Jo ja tinc l'edat que tinc, jo ja sé que la gent jove avui en dia no utilitza Facebook, però les que votem de 40 és l'eina que coneguem i és la que fem servir, i la gent jove me la respecta molt, no me l'ha qüestionat. Però sí, perquè jo penso que també per xarxes socials moltes vegades se pot donar aquest suport. I tu li pots dir a la teua amiga, estic ací, compta amb mi, això que el passa no és culpa teua, està aquest recurs, busca ajuda, no? I llavors un poc, tampoc demonitzar la forma de comunicar-se de la gent jove, no? Perquè ells utilitzen, potser estan junts i estan whatsappejant, o estan en l'Instagram contant-se les coses per stories, no? I tenen molt de control de les xarxes socials i de la comunicació digital. Per tant, jo volia que ells vegeren que jo respectava aquesta opció. El llibre acaba amb una frase, vaig llegir ràpida, una perquè jo parlo molta pressa, però l'altra perquè no sé el temps que tinc. Una frase que diu, tant que tapa una teulada, que jo quan vaig a les presentacions sempre pregunto al públic si saben acabar-la, no? És una frase que jo he sentit molt a casa, que és, ara, o sigui, el temps que em falta, tant que tapa una teulada, més tapa una dona honrada. No sé si heu sentit aquesta dita. Una professora me va dir que segurament era molt pròpia de la Ribera, de Carcaixent, d'on som nosaltres, i que potser en altres comarques no s'utilitzava. Però és un resum de com la societat
ell diu, els plats bruts se llaven en casa, les coses que passen en la parella tu no les tens que contar fora, 2 està bé, 3 són multitud, tu no qüestiones, tu no parles, tu no te claves, no? La frase el que diu és, ja pot passar moltes coses, que per molt protegida que estigues en una casa, si tu eres una dona honrada, una dona con cal, una dona ben educada, taparàs més que la teulada, no? I jo l'he deixat inacabada, una per fer el joc en el públic, de saber si acabaven, i l'altra perquè aquesta generació de dones que han sigut educades i que ens han sigut sotmeses a aquesta frase han sabut educar a les seues filles en el trencament d'aquest marc mental, de que no és cert, de que la violència no és un problema íntim, que la violència en la parella, la violència masclista, no és un problema de marit i muller o de parelles de portes cap a dins. És un problema polític, és un problema social. No pot ser que aquesta setmana passada, en un dia, hagin assassinat a 4 dones davant de la passivitat absoluta de la societat i de les institucions. No pot ser. Vull dir, podem estar cansades les feministes dels minuts de silenci. Doncs no fem silenci i rebel·lem-nos, no? Però no podem tornar a considerar que és culpa de les víctimes, perquè les tornem a aïllar, si pensem que no és una cosa nostra, no? I la generació que va davant meua, la de la meua mare, la de les meues ties, han treballat molt per a que jo fos una dona lliure, per a que me poguera expressar, per a que pugui escriure, per a que pugui fer xerrades, per a que pugui parlar i per a que pugui dir a moltes companyes ves i denuncia, i per a aconseguir millores en la llei integral contra la violència de gènere. Per tant, com a societat, en el llibre jo també volia contagiar a la gent que llits o que aquestes presentacions me donen l'oportunitat. El meu germà ja diu que jo no faig presentacions de llibres, que jo faig mítings, si és de veres, però que es donar en compte de que tot el món té una obligació ètica de lluitar contra la violència de gènere. Tota la persona pot fer alguna cosa. Des de trencar cadenes de WhatsApp en missatges i en bromes i en acudits sexistes i dir-li a la teua amistat això no em fa gràcia, no vull compartir-ho i per supost no compartir-ho, quan sents un comentari de bueno, si està en ell i la tracta tan mal no la tractarà, tallar aquest comentari, no cal que estiguem enfadades, jo no dic això enfadada, però sí amb fermesa, i educar a la gent jove. I no podem deixar l'educació sols en mans dels centres educatius. Els centres educatius són una xicoteta part de l'educació. Ens eduquem, sobretot, de forma informal, en els llibres que llegim, en les pel·lícules, en les sèries, en el que vegem en les xarxes socials. Per tant, com a família, també que tenim que tindre una participació activa. Podem parlar molt d'igualtat a la nostra gent jove de casa i a lo millor després la sèrie que estem veient tots en família contradiu el missatge que estem donant, no? Aleshores, jo demane sempre, i és el motiu del llibre, el que n'hi hagi una participació activa contra la lluita en la violència de gènere, que no vol dir concentrar-te a les 12 del migdia quan la víctima és del País Valencià. Vol dir dia a dia aportar el teu gra d'arena, perquè els canvis socials se produeixen amb la suma de molta gent, amb constància i al llarg del temps. En algun moment cristal·litzarà. I bueno, si no sé, com no me diuen que talle, si teniu alguna pregunta, doncs aprofiteu. Clar, explica tant que vos he atabalat, però bueno. Pues res, agrair-vos el que m'hàgiu escoltat. Soc conscient, i Dolors també, de que n'hi ha molts llibres i bons que tracten aquest tema. Nosaltres hem intentat donar això, una ferramenta que fora diferent, que fora atractiva per a la gent jove, que els fera pensar
i que fora participativa. I espero que continuï funcionant molt i que n'hi hagi moltes més presentacions per a que, encara que compreu o no compreu el llibre, el llegiu i el compartiu. Gràcies.